Quan ens preguntem què és la filosofia o per a què serveixen avui dia els filòsofs, la millor resposta que podem donar són les iniciatives que, com aquest acte a càrrec dels autors i membres de l'EF a la Biblioteca Jaume Fuster, que no tan sols ens ofereixen la presentació del llibre Mentida, Control i Utopia, Reflexions sobre el present, sinó que a més ens acosten la filosofia a tots mitjançant el debat. Voleu participar? Seguirem informant. Bona tarda. Bona tarda a tothom. Tenim aquí el Francis García, el Ferran García i jo mateix, en Pol Capdevila, tres dels autors del llibre que presentem avui, aprofitant també un debat a l'ocasió. Bueno, per nosaltres, una activitat com aquesta és un... No sé, és la culminació d'un projecte, és un moment d'una certa emoció i de molta il·lusió també, perquè és un projecte que no és tant la presentació d'un llibre, que en si com a objecte, doncs n'hi ha molts de llibres i d'escrits, té l'abast que té i les seves limitacions, però per nosaltres és una de les fases d'un projecte que per nosaltres, com a associació d'estudis filosòfics que vam fundar ja una sèrie d'anys ençà en la Universitat Autònoma, quan érem estudiants, i després vam anar incorporant altres membres, com el Francis, el Ferran, i el Gabriel Lemko, autor que no ha pogut venir, està a la Universitat Manresa i tenia estudiants per rebre, la Loredana Nicolet, que està en una inauguració d'una exposició a la galeria on treballa, i la Paula Cufa, la sisena autora del llibre, que també és membre de l'associació, com els anteriors, i que està a Berlín, perquè la seva feina és a Berlín, a Alemanya. Com deia, per tots nosaltres aquest llibre és una fase més d'un projecte que comença normalment cada any, en el mes de gener, al començament de l'any, amb les xerrades que tenen lloc a aquestes mateixes biblioteques de filosofia i que cada any doncs, van tenint una temàtica o un fil conductor més o menys comú i que després cadascun de nosaltres doncs, tendeix a portar al seu terreny, als seus interessos, a les seves investigacions o recerques. I per nosaltres és un esforç, per nosaltres és una il·lusió, també és un, per nosaltres és una vocació treure la filosofia dels nostres despatxos o quartos o de treball de la universitat, portar-la a les biblioteques, com sabeu també compartir-la amb classes a centres cívics o en clubs de lectors i per tant que també tingui aquest instrument que té un abast potser menys directe, menys immediat, menys oral, menys personal, però també més tranquil, més pausat, més reposat, diria, que és la lectura. La filosofia per nosaltres comença tant en el diàleg verbal, oral, com en el diàleg amb els textos. I per tant la lectura per nosaltres i l'escriptura és una manera més importantíssima d'estar fent filosofia. I això, aquesta filosofia doncs, per nosaltres la volem compartir també amb el nostre públic més estimat, que sou vosaltres. I
I per tant, és un projecte que hem d'agrair a les biblioteques, és un projecte que hem d'agrair als autors que estan aquí presents, als que no estan aquí presents, a l'editor, a l'Adell, al Consorci de Biblioteques, que no només allotja cada any les xerrades, com deia, sinó també subvenciona. Fins aquest any veurem si les retallades permeten continuar d'alguna manera amb aquest projecte. I subvencionen aquest llibre d'ella, i naturalment agrair-vos a vosaltres la presència, alguns de vosaltres, que jo compto des de fa més de 7 o 8 anys. I això, clar, és una cosa que al·lucina una mica. I que naturalment omple de joia i de satisfacció. Per això volíem que això no fos una presentació d'un llibre, volíem que això fos un debat, que fos una sessió oberta, una activitat més, en la qual doncs poder intercanviar idees, discutir alguns temes i que poden sortir a partir del llibre, alguns temes del llibre o de conceptes relacionats amb el llibre, que també doncs han portat el títol aquest del debat d'avui, que ara els preguntava perquè no recordava, poder i mentida en la societat contemporània, o així, Naturalment que tot això està en el rerefons del plantejament del cicle de l'any passat, que és a partir del qual sorgeixen els textos del llibre que avui us volem donar a conèixer i presentar. Naturalment que aquestes idees de poder, de control, és a dir, problemes que tenen a veure naturalment amb el malestar social, que tenen a veure amb la crisi de valors, no només una crisi econòmica, no només una crisi política, de corrupció, perquè de fet la corrupció, com sabeu, ha existit sempre, si fa no fa, segurament en la mateixa mesura, si hi ha petits alts i baixos, no? Però hi ha una crisi també, hi ha una percepció profunda d'una sensació de canvi, de no saber cap on anem i també d'una pèrdua de control sobre la direcció que està prenent la societat, no? I naturalment que això es manifesta en aquest llibre. Aquest llibre, en aquest sentit, té una lectura que o té un origen en aquesta contemporaneïtat, però voldria dir que en cap cas és un llibre on es puguin trobar respostes, ni eines, ni plantejaments directes als problemes, a les qüestions, a les preguntes que constantment ens plantegen les mentides, les hipocresies, els cinismes que amb els que ens trobem als mitjans de comunicació. És a dir, no és un llibre per respondre a tota la indignació o tota l'ofensa que provoca la política, la crisi econòmica, etc. Hi ha algunes cadires per aquí, perquè no heu d'estar dretes. Sorgeix de tot aquest malestar, però no dona una resposta directa. Jo crec que la filosofia empatitza amb els temps i després, d'una manera, jo crec que quasi natural, d'una manera... Hi ha algunes cadires per aquí al davant? Disculpeu que interrompi el discurs, encara van arribar gent. Hi ha algunes cadires per aquí al davant, si voleu. La filosofia deia, d'una manera natural i d'una manera per nosaltres que no ens hem plantejat mai, és veritat que quan plantegem els títols com ideologia, utopia, acció, naturalment que estem pensant i estem llegint els diaris i estem reaccionant a això. I reaccionem no d'una manera oportunista, reaccionem d'una manera també doncs, molt espontània, no? I tractant de per nosaltres mateixos entendre, no? I a través d'aquesta comprensió doncs, tractar de generar almenys algun tipus de discurs que pugui fer entendre algú altre també. Però, no és, com deia, no són respostes, no són eines que puguin directament... com per dir-ho així, establir un eix de referència o donar una espècie de clau anglesa amb la qual saber què és mentida, qui és el poderós o quines són les claus d'un futur utòpic,
ja fent referència directa al títol del llibre, no són eines que permetin desxifrar les declaracions, les notícies que constantment anem llegint o en les que ens anem trobant en els mitjans de comunicació. Llegir aquest llibre, o és igual, plantejar-se un pensament filosòfic, penso jo, que sigui, això sí, contemporaneïtzador, significa anar més enllà d'aquesta immediatesa. Significa tractar, doncs, naturalment, de plantejar una reflexió potser sobre la ideologia, sobre aquells paràmetres o aquelles característiques, no sé, o aquelles estructures que romanen més enllà d'aquests discursos, més enllà d'aquestes dicotomies que entenem, o tal i com les conceptualitzem habitualment, entre veritat i mentida, entre reflexió o acció, entre poder o impotència, entre el passat i el futur, o la tradició i la història i l'utopia. Des de sempre els filòsofs han volgut fugir, com deia, d'aquesta immediatesa i tractar d'analitzar, de descriure, de comprendre, i potser és aquesta la tasca de la filosofia, no ho sé, o podria definir-se com una de les seves tasques, tractar de descriure aquestes estructures que estan més enllà del purament fenomènic. I vas recorrent a la tasca dels filòsofs i veus una miqueta, doncs, la recerca d'aquestes estructures transcendentals en Kant, la definició o la diferenciació entre el que és els conceptes de superestructura, infraestructura, en Marx, entre el ser i el món, en Heidegger, potser, entre, naturalment que no les estic posant en el mateix calaix, naturalment que no signifiquen el mateix, però sempre és la recerca, sempre s'estan referint a una recerca d'estructures que estan més enllà d'aquesta immediatesa. Si haguéssim de plantejar, o si tractant avui una mica de fer una síntesi una miqueta general de quins serien els paràmetres que potser dintre d'aquesta contemporaneïtat en la que plantejava jo crec l'esperit d'aquest llibre, i quins són els paràmetres que potser podrien donar un fil conductor i o uns denominadors comuns als 6 textos que podríeu que trobareu en aquest llibre, jo crec que principalment, i naturalment que no és molt original, aquestes dues estructures es podrien definir a partir del llenguatge i del temps. Serien dues estructures pròpiament, inherentment, no sé si essencialment humanes, que ens defineixen, que ens construeixen, i que per tant, més enllà d'allò que opinem, més enllà d'allò que observem en la realitat quotidiana, realment determinen, construeixen, potser en gran part i d'una manera, com per dir-ho així, preconscient, el que és les nostres creences, els nostres pensaments, l'estructura de les nostres accions, de les nostres intencions, etc. Jo crec que entre aquests 6 textos es parla del temps i es parla del llenguatge, però no en termes generals. Això ho han fet molts filòsofs i ho han fet molt bé molts filòsofs, i aquesta és una miqueta també la nostra herència, l'herència que hem rebut d'ells. Jo crec que ho fan d'una manera específica, i aquí està el contingut, per mi, jo crec, més particular, més original d'aquest llibre, que es tracta una miqueta d'analitzar, doncs, més fenòmens particulars o com aquest llenguatge, com aquest temps es pot aplicar, per exemple, pel que fa al text del Francis, del que us parlarà ell, suposo, una miqueta més, s'apliquen la qüestió del llenguatge, aquesta capacitat simbòlica, poètica, de produir món, de produir, de generar un espai simbòlic d'existència, i com això després s'aplica també i s'ha d'analitzar en l'educació, en la paideia, no? És a dir, en el creixement també
de la personalitat o amb l'educació de la personalitat. Pel que fa a l'estructura temporal, els mateixos textos del Gabriel Lemko, de la Paula Kufa, parlen del futur, parlen de la possibilitat encara, en els temps que vivim, de plantejar un futur. Sabem que som passat, sabem que som tradició, que som història, i que no només els esdeveniments del passat, sinó la lectura que s'ha donat del passat, la construcció d'un passat o d'un altre, també determina d'una manera important el que som avui en dia, no? I això naturalment determina la possibilitat de pensar en un futur. El Gabriel Lemko en el seu text comença plantejant-se, té sentit avui parlar d'utopia? És una pregunta que potser, clar, utopia, no es tracta de pensar si l'utopia és realitzable, perquè l'utopia no és realitzable, l'utopia no té lloc per definir part, com la seva mateixa paraula diu. La qüestió és si és possible pensar en un progrés, si és possible pensar en una millora, si és possible pensar en aquest sentit, en un futur, no? En un futur en el qual doncs, puguem, en el qual puguem dirigir-nos, no? Aquesta és una mica la pregunta del... I per tant, s'està plantejant fins a quin punt en la societat en què vivim la nostra estructura temporal permet una certa estabilitat o permet una certa direcció, fins a un cert punt. El mateix text de la Paula Kufa es replanteja en canvi el mateix però en direcció contrària, cap al passat, i es planteja la possibilitat o la necessitat, millor dit, de reescriure la història, de canviar el passat, tal qual. Perquè el passat no són els fets que van ocórrer, sinó són la reconstrucció dels fets, la nostra reconstrucció dels fets que van ocórrer. Aquest és el passat, és l'únic passat al que tenim accés, l'únic passat que generem. I naturalment que per això doncs, es comença desmuntant, com fa la Paula Kufa, a través de Walter Benjamin, la concepció historicista, positivista de la història i tractant de buscar una definició o un mètode o una recerca històrica plantejada ideològicament d'una altra manera, molt en la línia en què Walter Benjamin exposava. Naturalment que no intento sintetitzar els textos, sinó sobretot fer referència a aquells, els autors dels quals no han pogut venir per raons com les que explicava al principi. I ja per acabar, abans de donar la paraula al Francis i al Ferran, el meu text també tracta del temps, tracta una miqueta del temps, aquella espècie, aquella estructura, com deia, tan inherentment humana que ens defineix tant com a éssers humans en general, però també com a individus particulars, com a persones, en el nostre caràcter, i fins a quin punt hem perdut una miqueta la capacitat de dominar, la capacitat de, o de viure o de gaudir també, i per tant del temps, no? I fins a quin punt aquestes estructures temporals que tenen a veure amb la percepció del món, que tenen a veure també amb les experiències pròpies, però que tenen també amb la construcció de les nostres biografies, de la comprensió del que fem cada dia al llarg d'una vida i aquesta vida al llarg d'una estructura temporal més àmplia com és la nostra societat, que té una història, fins a quin punt això també se'ns pot estar extraient o arrebatant per estructures més àmplies, socials, econòmiques, culturals, etc. Bé, són algunes de les preguntes, alguns dels temes que apareixen en el llibre, que convido després a debatre, a discutir, a preguntar, a opinar una miqueta, perquè no ens agradaria naturalment que això fos tant la presentació d'un llibre com, en motiu d'aquesta presentació, deia abans, el debat mateix. No? I ja, sense aconseguir limitar-me el temps que ens havien promès, doncs la paraula al Ferran i al Francis. Moltes gràcies. Gràcies, Pol. Bueno, doncs a mi, ja que estem
comentant una mica les vicissituds d'aquest llibre, m'agradaria comentar una mica el títol d'aquest llibre i m'agradaria parlar una mica del que podem, del que a mi em suggereix aquest títol, perquè aquest títol ja no el vaig posar, el van posar i em va sorprendre quan el vaig veure, perquè quan vaig llegir mentida, control i utopia, abans dels tres cacanyeros, mentida, control, unes paraules contundents, pesants, no? que tenen molta gravetat, no? És una condemna molt, molt, molt dura contra la realitat, mentida, control. Per altra part, la paraula utopia doncs, semblava com una via d'escapament, em suggeria una via, diguem-ne, esperançadora, com una mica matisant aquest judici tan dur contra aquesta realitat que estem vivint, no? I a mesura que anava pensant, em passava com aquests crítics d'art que veuen els posos del cafè i comencen a establir relacions entre les taques, i a mi em passava una cosa semblant, i començava a veure, ostres, mentida, control i utopia. Potser no. Ja em semblava bé aquest títol, però a mesura que anava pensant, m'anava semblant millor, perquè pensava, és que no hi ha una relació entre la mentida i el control? No hi ha una relació entre la mentida institucional i aquesta desídia en la que estem, aquesta apatia social, no? aquesta mena de por a fer coses? Llavors pensava, bé, sí, és a dir, de què hi ha por en aquesta societat? Per què no hi ha, o sigui, amb tot el que està passant, que amb uns límits d'atur similars als de Grècia, amb uns índexs econòmics que són, o sigui, després de Grècia venim nosaltres, o sigui, és de lo pitjor, de lo pitjor, de lo pitjor, de lo pitjor, doncs allà estem nosaltres. Llavors, com és que estem, com si no passés res aquí, com si, no sé, és una cosa molt estranya. Llavors pensava, de què tenim por? Perquè ningú ens posa un esparadrap a la boca per discutir, per queixar-se, per parlar, per plantejar alternatives. Llavors, per què no es fa això? Ningú ens posa grillats a les mans. Ningú ens impedeix reunir-nos, fer coses, engegar iniciatives. Llavors, per què aquesta apatia? I, en fi, totes aquestes coses, pensant això, la conclusió a la que arribava és que, home, mentida i control certament tenen una relació, però jo no crec que aquesta relació, o sigui, és a dir, jo no crec que la causa d'aquest control, la causa, allò que ens fa, que ens aferra aquesta mentida, no crec que sigui cap gran estructura de poder, cap conspiració mundial interplanetària, com a vegades se sent por ahí, en fi, jo crec que és una cosa molt més banal. És una cosa molt més banal que la podem trobar a tot arreu, allà on mirem. Quan mirem altres notícies, quan llegim els diaris, quan parlem en les converses de bar. És a dir, no trobeu que hi ha una falta increïble d'imaginació a l'hora de plantejar els problemes? Com un està enfangats en els mateixos discursos, en els mateixos conceptes, en la mateixa retòrica, que si dèficit, que si retallada, que si no sé què. És que al final és tot tan avorrit. Llavors, a partir d'aquí, jo en aquest títol, tan dur, mentida, control i utopia, hi veia un diagnòstic, però també hi veia una possible via de sortida. És a dir, la potència que ens permet superar aquesta banalitat, aquesta desídia, tota aquesta potència tan forta que ens permetria superar aquest estat, jo penso que és justament la imaginació i la capacitat d'imaginar una realitat diferent. I aquest concepte d'imaginació està recollit en la paraula utopia. Per tant, a pesar que al principi em va xocar aquest títol, el trobo francament encertat, perquè crec que no seria just tampoc un judici negatiu total i absolut, sinó que també és important plantejar vies de sortida que, encara que no siguin definitives, com ho deia el Pol, doncs almenys ens empenyi una mica, va, que no tot està perdut, vinga. No? Aleshores, el que a mi m'agradaria parlar avui, el que he intentat parlar en aquest llibre, és una mica d'això, de possibilitats racionals, vale? Una mica d'un concepte d'utopia que sigui racional. I això és el que m'agradaria també parlar aquí avui, perquè de mentida i de control ens sentim cada dia en el telenotícies, als diaris, i anem tots plens. Llavors, sembla que és important i necessari introduir una mica d'imaginació i una mica d'utopia a les nostres vides. Que vas que el primer que cal, a l'hora de parlar de la paraula utopia, és restituir-li una mica la dignitat, perquè tots convindrem que és una paraula que està bastant, bastant malmesa i que té unes connotacions bastant negatives. Quan parlem d'una persona utòpica, de seguida ens ve al cap una persona amb molts apardals al cap, una persona poc arrelada a la Terra, poc adaptada, no?, a la realitat quotidiana, feble fins i tot, perquè clar, si no es pot adaptar, si no és prou forta per acceptar la realitat tal com és, no?, s'entén que és una persona feble.
i que per tant necessita fer-se un món a mida i necessita imposar-lo als altres per poder sobreviure, per poder tirar endavant en aquesta vida. Aleshores, a mi el que m'agradaria mostrar és que tot el contrari, que l'utopia no neix de la debilitat, no neix d'una carència, sinó que neix de la fortalesa. I per fer-ho m'agradaria exposar-vos una mica la gènesi de l'impuls utòpic, és a dir, com neix, vale? Agafar el concepte d'utopia, el fenomen, aquesta vivència, i veure com neix, com s'origina en cadascú de nosaltres. I d'aquesta manera m'agradaria mostrar que és la cosa més natural del món, que l'utopia, és a dir, al contrari del que pensen alguns directors de diari, l'utopia és la cosa més natural del món i és la que, diguem-ne, és essencial i inherent a la consciència humana. Per exemple, imaginem-nos un paisatge. Quan mirem un paisatge, sigui quin sigui, quan sortim a la ciutat, sempre veiem un horitzó. És a dir, el que veiem sempre està delimitat, sempre està tancat d'alguna manera. Però encara que veiem un horitzó, sabem que més enllà hi ha alguna cosa més. Ens podem imaginar els països que hi ha allí, les gens que hi viuen, com és aquell terreny. Val? Hi ha davant nostre hi ha un paisatge limitat, que té límits, que són els horitzons, però més enllà sabem que hi ha i ens podem imaginar que hi ha. Doncs amb la nostra realitat existencial passa exactament el mateix. Sabem quina és la nostra situació, la podem observar, però no ens quedem tancats en aquesta realitat, sinó que imaginem contínuament més enllà d'ella. Per exemple, qui no té feina, doncs s'imagina a si mateix tenim feina, i aquesta il·lusió, aquesta projecció conviu amb la seva vida i el mou a fer coses. Qui té feina s'imagina a si mateix fent vacances, aquesta il·lusió també conviu amb ell. Qui no té parella i vol tenir parella, doncs s'imagina a si mateix tenim parella, i aquesta il·lusió el mou també. Etcètera. Qui té parella, doncs m'imagino que també el mourà alguna altra il·lusió. Però el que vull és que imaginar una realitat millor de la que tenim és la cosa més natural del món. I aleshores, aquest impuls tan natural, que és imaginar una cosa millor per nosaltres, la imaginació utòpica el que fa és portar-ho a un extrem. És a dir, ja no ens imaginem, quan passem d'aquesta cosa tan natural a la imaginació utòpica, ja no estem desitjant o imaginant una situació millor, sinó que estem imaginant la millor situació possible. Val? Hi ha una transformació de grau, és a dir, qualitativa. Ja no alguna cosa millor, venga, una situació millor de la que puc estar, sinó la millor possible. Val? Això és la imaginació utòpica tal com jo l'entenc i com m'agradaria exposar-vos-la a vosaltres. Aleshores, d'on ha sortit aquest concepte de la millor situació possible, personal o social? D'on ha sortit aquest concepte? No podem haver extret de la realitat externa, perquè la realitat externa és imperfecta. Si la realitat externa és imperfecta i a més és extremadament realista, en el mal sentit de la paraula, cínica fins i tot, de la realitat externa no ens està proporcionant aquest concepte. No n'hem après de les revistes, en els diaris, a l'escola, en els bars, en les converses de bars. Que són de les coses més cíniques que hi poden haver són les converses de bar. No? No l'hem après a la tele. Si no l'hem après fora, si no l'hem après en l'exterior, aquest concepte ha d'haver nascut en l'interior, ha d'haver nascut en nosaltres mateixos. I aleshores, el que m'agradaria proposar-vos és un exercici. Imagineu-vos, és a dir, si ha nascut en nosaltres mateixos, hi ha d'haver hagut alguna experiència en la nostra vida que estigui a la base d'aquest concepte de felicitat completa, individual i social. Llavors, m'agradaria proposar-vos un exercici. Imagineu-vos, intenteu recordar cadascú quina experiència plena, una experiència de felicitat plena ha tingut a la vida i que ho porti a presència, que ho tingui present. Que busquin l'adolescència, que busquin la infantesa, que busquin en el seu dia a dia, no sé, la parella que va tenir o que té, no sé, que cadascú busqui la seva vida i recuperi un record feliç, complet, tal qual, que sigui immaculat. Vale? No sé, quan va néixer el vostre fill, quan, no sé, que cadascú se l'imagini. En el meu cas, jo ara recentment he sigut tiet, la meva neboda ha nascut i bueno, m'agradaria parlar d'això, de les primeres vegades que vaig tenir la meva neboda en braços. O sigui, jo mai he tingut un nadó en braços, no, amb els nanos no he tingut mai gaire relació, tret de l'escola, quan era professor, i llavors, ostres, la sensació de tenir un nen en braços, un nen tan petit en braços, i a més la meva neboda, era una experiència tan plena, tan pura, és a dir, no, allí ja no, les meves ambicions, les meves preocupacions, tot això, quan estava en aquest moment, es fonia, desapareixia de l'horitzó, entrava en un altre estat, en una altra forma d'estar,
com estat anímic, no sé com explicar-ho, ple, és a dir, és com un estat de pau, és a dir, jo i la nena, i mirant-nos, ja està, no fa falta res més. No sé, m'agradaria que busquéssiu un record també vosaltres, i potser el vostre fill, no sé, algun moment amb els pares, amb els amics, si jo tenia aquesta sensació amb aquesta nena, que jo que sóc el tiet, doncs quina sensació li devia tenir al padrí, per exemple, o als pares mateixos, no? Vosaltres sou pares molts. Aleshores, m'agradaria que us quedéssiu amb aquesta experiència. I aleshores, a partir d'aquesta experiència de plenitud, a partir d'aquesta experiència de plenitud podem extreure una mica quin seria el concepte d'una felicitat plena. Moments així, moments plens, moments complets, on no hi ha res fora d'això. Però què passa? Que jo després d'agafar la nena en braços, la torno a la mare i després me'n vaig a les meves coses, me'n torno a les meves coses quotidianes i clar, aquesta plenitud que jo experimentava en el meu dia a dia no l'experimento. Quan engego la tele i miro les notícies, les barbaritats que surten cada dia, no experimento aquesta plenitud. Quan llegeixo el diari ja no ho faig. No experimento aquesta plenitud. Quan estic enfrescat en els meus projectes, en les meves coses, clar, sento certa angoixa perquè doncs tinc terminis, tinc coses, no experimento aquesta plenitud. I aleshores, segurament, el fet, no sé, imagineu-vos també tot el que dic transposat en el vostre cas. La nostra vida, d'alguna manera, des que hem experimentat aquests moments de plenitud, la nostra vida ja s'escindeix. És a dir, per una banda hi ha aquests records, els records d'aquests moments perfectes, i per l'altra banda hi ha el nostre exterior, la nostra quotidianitat, que és imperfecta, que és més grisa, que és més baixa, d'una vibració més baixa, que ens tornem una miqueta més densos. Val? Aleshores, a partir d'aquest moment, de quan hem experimentat un moment perfecte, la nostra vida s'escindeix, ja no ens conformem amb allò que teníem. Ja no ens conformem amb la nostra grisa quotidiana. I aspirem a que aquesta quotidianitat externa sigui d'una vibració tan alta com aquests moments perfectes que teníem. Val? És a dir, doncs això, diguem-ne, és la imaginació utòpica. És projectar aquests moments de plenitud interna cap a l'exterior, cap a la societat. Val? Aleshores, diguem que davant d'aquesta escissió que tenim entre uns moments, uns records tan bonics i aquesta exterioritat tan grisa, davant d'aquest fet podem adoptar dues actituds. La primera és dir, bueno, com que l'exterior és pitjor que els meus records i que les meves petites experiències, rebutjo l'exterior, em tanco a ell i em tanco en el meu món de coses petites però perfectes. Val? M'aïllo del món. Aleshores, per aquesta actitud també es necessita imaginació, perquè un s'imagina que el seu món és només el seu petit cau, doncs també necessita imaginació, però és una imaginació negativa, no és una imaginació positiva, constructiva, és una imaginació que escapça al món, escapça la realitat. I a més és una sortida falsa, perquè oi que hem dit que quan veiem un paisatge i veiem un horitzó, sabem que hi ha coses més enllà i ens les imaginem espontàniament, gairebé? Doncs de la mateixa manera, per molt que ens vulguem tancar en el nostre cubicle, per molt que ens vulguem tancar en la nostra realitat petita, individual i perfecta, sabem que hi ha coses més enllà. Per tant, aquesta felicitat que podríem tenir serà una felicitat falsa, perquè sabem que el món és molt més que això que ho volem reduir. Aleshores, l'altra opció és afrontar aquest fet de cara, justament. És a dir, ja que aquesta sortida és una sortida falsa, bueno, afrontem aquest fet de cara, ja tenim una decisió. Moments perfectes, records perfectes, experiències perfectes i una vida externa imperfecta, més grisa, més densa, de més baixa vibració. Doncs afrontem aquesta decisió i d'aquí justament neix la imaginació utòpica. És a dir, no renuncio als moments de plenitud que jo he experimentat, sinó que vull que aquesta plenitud vull traspassar-la també al meu món exterior. De tal forma que quan jo deixi la nena la torni als seus pares, jo aniré en aquest espai públic, en el món exterior, i experimentaré també moments de plenitud perquè la societat amb la que estaré interactuant serà tan plena, tan perfecta, tan bonica com aquell moment que us estava comentant. Val? Aleshores, com que d'aquí neix la imaginació utòpica, el que és important és que, tal com són les nostres experiències personals, doncs així serà
el tipus d'utopia que projectem en la realitat. És a dir, oi que hem dit utopia és projectar els sentiments de plenitud que hem tingut en la nostra vida individual en el tot de la societat, projectar això cap a la societat? Doncs tal com sigui en aquests moments, així serà la nostra utopia. I ara aquí no m'agradaria parlar de l'utopia d'aquest autor, d'aquell altre o del de més enllà. M'agradaria senzillament extreure alguns punts que a mi em semblen essencials de qualsevol utopia. Vale? Fer una mena de diguem-ne, bueno, els trets essencials, allò sense el qual una utopia no pot ser una utopia. Vale? Una utopia no és senzillament una societat millor, és la millor societat possible. Per tant, anem a veure en què pot consistir això. I per veure en què pot consistir això, doncs anem a l'experiència aquesta, que cadascú recuperi l'experiència, el record que en el que ha pensat. Ja seguiré parlant del meu i a veure si contrastem, ara si podem contrastar el que jo dic amb el que vosaltres podeu pensar. És a dir, quan tinc la nena en braços, una mica passa el que us deia abans. És un moment autèntic, és a dir, ningú pot convèncer que aquesta plenitud que sento és falsa. O sigui, qui m'intenti convèncer d'això, doncs ja li respectaré, però jo sé, en el fons del meu cor, que no és així. Val? Sí que hi ha moments d'alegria, una alegria verdadera, però jo què sé, quan el Barça guanya la Champions. Però no és el mateix. És a dir, quan el Barça guanya la Champions i sona l'himne del Barça en un bar, la gent es fica a cantar l'himne del Barça. Però si deixeu de cantar l'himne del Barça i mireu a la gent, veureu que tots estan mirant cap a la pantalla. És a dir, sembla que cantar l'himne del Barça sigui un acte col·lectiu, però si cadascú l'està cantant mirant cap a la pantalla, en el fons és un acte solitari, mediatitzat per la pantalla. Llavors, no és... aquesta alegria no és tan autèntica, tan verdadera, com l'alegria que pugui sentir cadascú amb aquest record concret que heu buscat. La segona característica és que és positiva. Aquesta experiència és positiva. No va contra ningú. Ningú s'ho perjudicat. No és un triomf contra l'altre. Val? O sigui, el fet que ja tingui aquesta plenitud no li treu a l'altre que pugui tenir la seva. Val? O sigui, sí que podem tenir certa satisfacció quan veiem les crisis del Madrid perquè sigui del Barça, o veiem les crisis del Barça perquè sigui del Madrid, tots aquests hidrals que passen. Sí que podem tenir certa satisfacció quan veiem tots els draps grups que surten de Bárcenas i Matos de torn, perquè sembla com si hi hagués una mena de justícia poètica que a cadascú li toca... segons el temps, no? Segons l'ordre del temps, a cadascú se li retribueix el que li correspon, com deia Anaximandre. Però aquesta satisfacció és morbosa, és una satisfacció de baixa vibració, no? ens enfanga d'alguna manera. Aleshores, la plenitud és positiva, és verdadera, no prové de l'exterior. La plenitud que jo sento quan tinc la nena en braços no ve de lo que puguin pensar els demés, de mi, no ve dels diners que jo tingui al compte corrent, no ve de les possessions que jo tingui, de l'estatus social que jo tingui, és com que és verdader i és autèntic, neix de l'interior. Val? I al no provindre de fora, diguem, aquesta plenitud també neix d'una certa relació que jo estableixo, un cert vincle afectiu que estableixo amb la persona en concret. Estic segur que si vosaltres, si el vostre moment que heu triat té a veure amb amics o amb persones, estic segur que aquí també hi ha un vincle afectiu important, que aquí també hi ha aquí també surt del vostre interior aquest sentiment de plenitud, que no depèn de res exterior, que l'exterior pot passar a la Tercera Guerra Mundial, però això no canviarà res del que esteu sentint interiorment. Finalment, aquest amor que jo sento per aquesta nena no és possessiu, no depèn del que aquesta nena sigui en un futur, quan sigui gran, m'és igual, no m'importa, és tal qual, l'accepto tal com és, per tant hi ha llibertat, segurament en el concepte que vosaltres heu pensat també hi ha un respecte a l'altre, una llibertat, una solidaritat, i per tant igualtat, com que no li he d'imposar res a l'altre, ja el concepte d'igualtat també està inclòs en aquests moments de plenitud. Aleshores, aquestes característiques són les que també projectem en les nostres utopies. És a dir, qualsevol utopia, en qualsevol utopia que hi hagi també hi ha aquest sentiment de plenitud, aquest sentiment de llibertat, de solidaritat, aquest construir alguna cosa positiva. I si mirem, bueno, podem pensar, és que d'aquí, evidentment, com deia el Pol, ha sortit llibres com aquests, però també ha sortit qualsevol tipus de filosofia. Han sortit d'aquest anhel de traslladar al conjunt de la societat aquests moments de plenitud individual, de fer que interior i exterior siguin
tinguin la mateixa vibració, tinguin la mateixa perfecció. D'aquí ha sortit la filosofia, d'aquí ha sortit la poesia, d'aquí surt l'art, d'aquí surt la política en el bon sentit. I aleshores podem pensar, bueno, llavors què? Qualsevol que senti un impuls utòpic s'ha de dedicar a imaginar projectes de societat perfecta? No, o sigui, que ho faci algú que treballa en escriure o que fa algun tipus de treball intel·lectual, doncs el més natural és que aquest impuls utòpic el canalitzi a través d'aquest treball intel·lectual, sigui escriure, sigui crear qualsevol cosa, val? Però qui no es dedica al treball intel·lectual pròpiament també pot canalitzar aquest impuls utòpic i el pot canalitzar en la seva situació, en el seu dia a dia. Aleshores, per donar-vos alguns exemples de projectes que estan duent a terme en aquesta direcció, que involucren gent que no és ni filòsofa ni artista, ni surt a la tele opinant sobre tot, sinó que són persones quotidianes, normals, com tots els que estem aquí, m'agradaria comentar-vos doncs, algunes iniciatives que em sembla que compleixen aquests requisits de llibertat, d'igualtat, d'alguna cosa positiva, constructiva, pura, autèntica. Amb això volia tornar-vos a posar un exemple jo mateix. Jo vaig conèixer un noi que és de Moldàvia, que sap rus, i aquest noi m'està ensenyant rus a mi. I jo li estic ensenyant alemany a ell. És a dir, els dos no tenim una feina, diguem-ne, establerta oficial, els dos estem en una precarietat absoluta, però això no ens impedeix fer el que a nosaltres ens agrada. Per què? Perquè diguem-ne, la base de l'intercanvi entre persones és, diguem-ne, és alguna cosa que tingui el mateix valor. Podem pensar, és que durant segles el valor es calcula amb diners, es calcula amb diners. Però aquests diners com es calculen? Doncs en base al temps. En base al temps que un treballa, en base a les hores que un fa, a un promig preestablert, predeterminat per hora que està en una feina. Aleshores, si tu tens temps, encara que no tinguis diners, si tu tens temps i tu tens unes habilitats, tu ja tens alguna cosa per canviar, per intercanviar amb l'altre. I pots entrar amb l'altre en un intercanvi equitatiu, en un intercanvi lliure, en un intercanvi positiu, en el que tots dos hi guanyem, en un intercanvi constructiu. I d'alguna manera això és el que aquesta crisi, doncs per molt que ens ha portat molts problemes, ens ha fet descobrir una cosa que semblava que ningú recordava, que és que bueno, no tots són els diners, també, com que els diners venen del temps, i si un té temps també pot aconseguir intercanvis de qualsevol tipus. D'aquí el concepte del banc de temps. Quants de temps, llocs on tu dius, mira, jo tinc disposició horària del tal tipus, tinc aquesta habilitat, jo puc donar una hora a algú que necessiti, pues, jo què sé, no sé, si algú sap fusteria, pues jo li puc fer una cadira, i jo necessito algú que m'arregli la caldera. Aquest tipus d'intercanvis són els que es fan a partir d'aquest principi de, bueno, no cal mediatitzar-ho tot pel diner, no cal mediatitzar-ho tot pel capital. També podem nosaltres espontàniament reunir-nos entre nosaltres i crear associacions d'aquest tipus. I per acabar, això és el que m'agradaria, doncs, recuperar la idea que us deia al principi. L'utopia no és un producte de personalitats febles, de persones desarrelades, sinó que neix de tot el contrari, no neix de la carència, de la inadaptació. Veig de la plenitud, és a dir, el que projectem a la societat és la nostra pròpia plenitud interna, neix de la sobreabundància d'alguns moments especials que hem tingut. Val? Per això quan veig a vegades imatges de la tele amb joves tirant pedres i cremant contenidors, jo penso, ostres, mira, aquests joves pues, seran molt de control, seran molt d'utopia, hauran llegit moltes coses en aquesta línia, però seran molt de control, molt de mentida, però d'utopia no en saben res, perquè l'utopia no és això, no és destruir, és construir, val? És projectar la pròpia plenitud interna cap a l'exterior. I d'alguna manera pues, això és el que tots, cadascun de nosaltres, d'aquests autors, hem intentat plasmar en aquest llibre, i també els assistents que heu estat a les xerrades, doncs amb les vostres intervencions hem aconseguit construir una cosa positiva, autèntica, que no va contra ningú, sinó que és una forma d'intentar fer rodar aquesta bola de neu, perquè entre tots potser aconseguim generar alguna cosa que bueno, vés a saber, però potser pugui deixar obsoleta aquesta economia perversa i deshumanitzadora. Ja veurem en què queda això, però en qualsevol cas la plenitud que he sentit jo en tenir aquest llibre a les mans no me la treu ningú. O sigui que fins ara. Gràcies, com vulguis. Bé,
Jo primer, ja que el llibre es diu mentida i bla bla bla, jo primer volia començar amb una veritat. La veritat és que els homes també anem al lavabo de dos en dos. I ara quan he anat al lavabo amb el Pol, em deia, aquestes coses sempre les males fa i a mi ara ho he dit jo, no? Em deia el Pol, diu, ostres, portem 7 anys amb aquest projecte ja, diu. Vols dir que encara tenim coses a dir? Bueno, doncs jo, veus, llavors també era mentida això, no? No era la veritat, llavors també era la mentida. És que no ens entenem ni entre nosaltres. Això és el que jo he entès, no estava escoltant gaire. La qüestió és més o menys una cosa així, però jo m'he quedat amb aquest missatge i he pensat que no, que el problema en realitat era que no és que alguna vegada haguem dit alguna cosa, sinó que encara hi ha molta gent que esteu aquí que penseu que tenim alguna cosa a dir, no? Que això és encara més divertit, no? I jo, la veritat, llavors volia començar donant la volta a això i començar a parlar de la mentida, no? Perquè crec que la mentida té molt mala premsa. Sempre que parlem de mentida, parlem en els mateixos termes. Parlem de la mentida institucional, parlem de la mentida de la premsa, parlem, no, en general, no, de la persona que diu mentides. Llavors jo he volgut simplement rescatar el meu article, que és un article que segurament gairebé ningú se'l vol llegir, perquè com ja diu Heidegger, tothom dirà, això no s'entendrà res, que potser és veritat, però la qüestió és que jo penso que sí que hi ha algunes eines dins d'aquest petit escrit, no? I aquestes eines per mi tenen el sentit de que el que jo volia fer era subvertir els conceptes, és a dir, durant segles se'ns ha venut una mena de redempció que era la divina, no? Podíem posar totes les nostres anhels, no, en la divinitat, i sembla que d'aquesta manera, doncs, la vida terrena, doncs, mundana, doncs, no tenia un pes o no ens creava un abatiment tan fort, no, si pensàvem en la vida després de la mort, per exemple, no? En aquests temps, i des de fa unes quantes dècades, la solució l'hem trobat amb un altre tipus de divinitat, que és la ciència. Abans la resposta estava en els déus, ara la resposta està en la ciència. I com cada vegada que hi ha una crisi, comencem a pensar en la divinitat, en la ciència i de més, i torna a ressorgir, no?, amb força, el que per mi és el gran problema, que no és la mentida, sinó l'utopia. El primer que diem és l'utopia, és allò que mai tindrà lloc. L'utopia què és? Llavors, una pastanaga que se'ns posa al davant, no?, d'una cosa que sabem que mai tindrà lloc, que mai, doncs, es convertirà en res. L'utopia és el primer pas d'una suposada inacció, i ara m'explicaré de tot això que estic dient abans que comenceu a sortir corrents per allà. L'utopia per mi és com, si diguéssim, el pitjor dels problemes, no? El gran problema, no? Per mi el problema no és el mot mentida, sinó que és el mot utopia. I per què? Doncs perquè estem en una societat, no, eminentment regulada, doncs, pel que anomenem, no, un realisme metafísic científic, que ens fa, doncs, considerar o relacionar tot aquell món que anem conformant, perquè recordem que el món és tot un seguit, no, és una mena de creació, és una poiesis, és una construcció que fem els homes, i que anem construint el món, i a mesura que anem construint el món, el que anem fent és construint-lo mitjançant veritats. Aquestes veritats que fan que nosaltres puguem construir el món en l'actualitat, doncs les rebem directament, en la major part dels casos, per no dir sempre, des de la vessant científica. I això ens crea tot un seguit de problemes. La solució avui en dia, els problemes econòmics els tenim, no, en els senyors de negre que ens han de venir de no sé on, perquè són especialistes en economia, i l'economia resulta que no té ideologia, i llavors tots ens fem un fart de riure i ens quedem tan tranquils.
Per una altra banda, com si això no fos ja prou, no fos suficient, intentem esdevenir científics tots, no? Hi ha escissions dins de la mateixa universitat, d'aquells grups que, tal com va passar amb les antigues facultats que ara són de psicologia i abans pertanyien també a la filosofia, doncs un dia van decidir que ells tenien la veritat, que eren posseïdors de la veritat, i van deixar de pertànyer a la filosofia, a la facultat de filosofia, i van crear la facultat de psicologia. De la mateixa manera que avui en dia ens passa a les facultats amb els departaments de lògica, de filosofia del llenguatge i ciència i de més. La veritat l'intentem aplicar arreu, fins al punt de que el més comú de tot és veure que nosaltres, doncs el que intentem ara és parlar de ciències polítiques. No hi ha ciència més exacta que les ciències polítiques, eh? Si arribes al poder et forres, no? Això és el que vol dir, és ciència pura i aplicada, no? Ciències econòmiques també, no? Una altra d'aquestes mena d'oxímorons o paradoxes força divertides, per altra banda. Ara tenim aquesta altra que és, encara és més bona, que és ciències de l'educació, no? Hi ha uns mètodes que tu els apliques i automàticament el nen et surt ja llicenciat en dret per ESADE. I llavors, totes aquestes qüestions, el que ens estan és fent veure que s'està marcant un camí. S'està marcant el camí d'intentar dir que hi ha una cosa, que és la ciència, que és la que ens acosta a la veritat, i que la veritat és el camí a seguir. Llavors, permeteu-me que jo digui que per mi el camí, i no sóc molt original quan dic el que diré, seria seguir el camí que deia Nietzsche, no? Tenim l'art, no?, per no morir de la veritat, no? El que necessitem és la mentida, perquè si el món que ens conformen els altres, basat en principis científics que no tenen present la vida de cap de les maneres, no? Allò que sempre diem, no?, i que em sentiu moltes vegades els que veniu a les meves classes, allò de, sí, sí, està molt clar, 1 + 1 = 2, però tu i tu, i tu i tu, no feu la mateixa suma. Això és una cosa que és una mica ridícula. Llavors, comencem a aplicar la ciència d'aquesta manera per tractar la vida. Llavors, si el que ens conforma, el que deia Heidegger, no?, el món, és precisament tot aquest seguit de veritats, nosaltres el que necessitem és recórrer a la mentida. Dins del text, precisament, jo parlo que una de les excepcions que té el concepte de mentida dins de l'exposició de Heidegger és el fet d'identificar-ho amb el mot llatí que vol falsum, no?, que vol dir directament prové del fet d'abatir, de tirar a terra. Nosaltres necessitem la mentida per ensorrar, per abatir, per llançar tot el que s'està edificant al nostre voltant. No necessitem l'utopia. Necessitem la mentida, necessitem recórrer el que Nietzsche deia que és la vida. Necessitem deixar a Déu, necessitem deixar a la ciència i necessitem deixar la utopia i necessitem començar a viure. Si nosaltres vivim, allò que el Paul abans deia, no?, el control del temps. Tots els problemes de tota aquesta crisi van començar quan nosaltres dèiem, mira, si ara faig la hipoteca, d'aquí 45 anys, quan estaré gairebé mig mort, llavors resulta que estaré a punt d'acabar de pagar la hipoteca i llavors podré anar-me de vacances. I feien unes prediccions increïbles. Ara les prediccions s'han escurçat. Nosaltres no podem fer les mateixes prediccions. El concepte de temps, el que ens demana és una urgència, és acabar precisament amb aquest domini de la veritat. I la manera d'acabar amb el domini de la veritat és la mentida, en el sentit de que si la veritat és la vida identificada com una imatge que es correspon amb com se suposa que nosaltres hem de viure, poseu una tele i ja ho sabeu, com nosaltres hem de viure. Qualsevol anunci, no?, que a més s'apropia de tot el tema de l'utopia. Coca-Cola, anunci. I si nos levantamos, no? No sé si fa 4 dies el feien. El següent de Coca-Cola, no?, de l'altre dia, que ara no me'n recordo ni... Tenia present l'últim de Coca-Cola, no seria tan bo, no?, si no me'n recordo.
Bueno, l'anterior era aquest de i si nos levantamos, no? I l'últim que estava veient era, ah, sí, salvemos los bares, no sé si l'heu vist, no? Que ens hem d'unir perquè és la red social més important que hi ha, salvemos los bares, no? I dius, tot això és genial, el dia que facin un salvemos las bibliotecas, a veure què passa, no? Però la qüestió d'això és que el que estic intentant fer és reivindicar el fet de la vida, no? Una mica el que deia el Ferran, no? La sensació aquesta que té ell quan agafa la seva neboda, que diu que és una sensació de plenitud, doncs és la seva sensació de plenitud, òbviament, perquè correspon amb el seu desig i amb les seves històries, i si hi hagués allò que es diu, hi ha algun mèdic en la sala, doncs hi ha algun psicoanalista a la sala, diria segurament que el Ferran se li està despertant la paternitat, no? O sigui que, vull dir que jo trobo que efectivament que tots nosaltres, no, podem fer aquestes projeccions que són tan sanes, i aquestes projeccions precisament són les d'identificar-nos no amb la veritat, sinó amb la mentida, perquè si la veritat és la manera que se suposa que nosaltres hem de viure, la mentida és el contrari, i la mentida és el que ens pot ajudar a canviar allò que no ens agrada, no l'utopia, perquè l'utopia, com hem dit, no tindrà lloc mai. El que ha de tenir lloc no és el futur, és el present, i sempre tots els tipus de poders el que intenten és controlar el present però en base al futur. Nosaltres el que hem de fer és controlar el present, i nosaltres no se'ns deixa controlar el present. Aquest és el problema de quan passem de la divinitat a la ciència i després a l'utopia. Tornem, i tornem sempre a caure en el mateix parany, que ens posem nosaltres mateixos. Hem de creure en un futur millor. No, hem de començar a viure per tal de crear un futur millor. Què vol dir fer un futur millor? És una planificació a llarg termini? No, és precisament aquests moments dels que parlava també el Ferran. És aixecar-se al matí i sentir-se bé amb si mateix, que a vegades és molt difícil, però esperant, no? Allò, ara mirava la Teresa, que cada vegada que la veig sempre me'n recordo de fa molts anys, quan jo parlava del concepte de l'esperança, no? Que tothom parla d'allò de l'esperança, jo sempre acabo dient el mateix. Ostres, si en aquell gerro que era la capsa de Pandora tot el que hi havien eren mals, no? I aquell mal, i l'esperança es va quedar dins, perquè sempre parlem, que l'esperança és l'últim que es perd. Sí, l'últim que es perd, però que se'n vagi, que també és un mal, que estava en el gerro dels mals. Esperar no és bo, el que hem de fer és actuar, i una de les maneres per actuar precisament és intentar, doncs, això, viure. I viure, moltes vegades, si pensem d'on obtenim la imatge que tenim de nosaltres mateixos i del que volem, que la rebem dels mitjans constantment, el que passa és que nosaltres estem obsessionats a pertànyer a allò que ens diuen que és el que avui en dia és ser un home. I això és el que ens transmeten els anuncis. I nosaltres encara no ens hem adonat que estem, com deia el Ferran, potser com a Grècia, o potser no sé com estem, però el que està clar és que no estem bé. Però el que està clar és que tothom encara està amb aquella imatge clavada, no?, a la seva ment, d'allò que se suposa que és el que un ha de ser. Jo sempre poso aquell imatge, o explico aquell fragment del Bertolt Brecht, no?, que m'agrada tant, i que els que sou alumnes ja ho sabeu que s'ho complasta amb això, però que exposava jo de que li deia un personatge a l'altre, no? Li deia, i tu què fas quan estimes un home, no? I deia, doncs jo em faig un esborrany. I diu, i què fas llavors? Diu, i el comparo. Diu, què compares llavors l'esborrany amb l'home original? Diu, no, comparo l'original amb l'esborrany. És a dir, que això és el que fem nosaltres. A nosaltres se'ns està projectant la idea de que és com se suposa que ha de ser l'home avui en dia. I nosaltres volem continuar, doncs, vivint de la mateixa manera en un moment en què això és impossible. I tenim les grans mentides. Les grans mentides que també, no, diem, les grans mentides que són institucionals. Però després tenim les grans mentides nostres, no? Les que ens posem cada dia també. I no parlo de les mentides en el sentit de viure, sinó les mentides que ens posem per no actuar, no? Continuem pensant, no, com si fóssim animalons prehistòrics, no, en el sentit aquest de l'animal laborans, com hem de fer això, no? Com podem tenir uns edificis més alts, no? Però no ens preguntem, no, allò que parlem de l'homo faber, i per què necessitem això? Hem de començar
a plantejar-nos i a replantejar-nos les qüestions. Hem de pensar en l'únic lloc on es pot, que és el títol del llibre, en el present. I, si us plau, deixem de pensar en el futur. Pensem en el present perquè és l'urgència. Estem en un moment d'urgència. I encara que sigui, no, allò de, bueno, sembla que pensar no serveix per res, no ho sé si serveix o no, però no fer-ho sí que serveix potser per poder precisament estar encara més agafat i més collat al poder. Jo simplement volia, doncs això, reivindicar el paper de la mentida, en un sentit així gairebé bueno, purament vitalista, no? I dic que la mentida per mi no és el problema, sinó el problema en tot cas seria la inversa, no? Per això volia fer aquesta subversió. I després, doncs, donar les gràcies al Ferran i al Pol per haver vingut avui aquí, perquè tots tenim unes agendes una mica complicades i és un plaer poder trobar-nos en aquests espais, perquè el que sí que tenim clar, i és una mica del que anava la conversa que teníem ara al lavabo, al Pol, ja sabeu, els filòsofs parlen al lavabo, doncs era una mica el fet que el més interessant d'això és que nosaltres, i ara parlo concretament dels alumnes, sempre hem tingut alumnes dels que hem pogut aprendre molt. I amb això nosaltres sí que coincidim, i és per això que creiem que el moment més important d'avui és el debat, que és el lloc, com sempre dic també a les classes, doncs, quan la gent pregunta, jo sé on ets. Quan fas una pregunta, sé on ets. I llavors jo puc intentar, doncs, bastir, no? Aixecar, doncs, construir una resposta o un nou mode d'elaborar, doncs, un diàleg entre nosaltres. Jo us agraeixo molt que esteu aquí. I bé, doncs, jo el que faria seria començar, doncs, amb això, amb aquest petit debat, per tal que ens pugueu dir algunes coses i agrair-vos a tots que esteu aquí avui. Gràcies.